Hola, som els Charango i volíem felicitar-vos al grup Caliu amb tota l'admiració del món per aquests 25 anys. Per molts anys! Ei, hola gent del Caliu. Moltes felicitats pels vostres 25 anys. Som els Amics de les Arts i us volíem dir que... Felicitats per la vostra feina. Ara no sé si has quedat cap treball, eh? Sí, me giro, sí que és. Endavant amb la vostra feina. Ah, no, ara millor. Hola. Hola, família, som els Catarres i des d'aquí volem felicitar el grup Caliu, que aquest any fa 25 anys i fa una feina excel·lent. Un quart de segle, ja. Un quart de segle, déu-n'hi-do. I res, que sigueu molt feliços i que, sobretot, que tireu endavant molts més anys. Felicitats. Felicitats. Felicitats i gràcies per la feina que feu. Hola, soy Frank, la ficha azul del grupo Parchís. Este es un mensaje de felicitación por el 25 aniversario al grupo Caliu. Muchas felicidades y seguimos adelante. Un abrazo. El grup Caliu s'ha fet gran, 25 anys són molts, i és per això que us desitjo moltes felicitats, moltes felicitats, moltes felicitats. I que jo també vull participar i vull felicitar-vos molt efusivament al grup Caliu per aquests 25 anys. Enhorabona per la feina que feu i per tot el Caliu que doneu a tothom. Molts petons i 25 anys més com a mínim, eh? Adéu. Que la vida es viu cap endavant ho hem après també amb el grup Caliu. Per molts anys, feliços 25 i ens veiem molt, molt, molt aviat. Gràcies per tot. De posar ordre a aquesta vida, o de fer-ho quan ja sigui massa tard.